I el Senat ha rebutjat la moció presentada per Vicenç Vidal que reclamava que el Ministeri de Defensa retornés a la ciutat de Palma la casa d'Emili Darder. El senador autonòmic ha criticat que la iniciativa hagi rebut els vots contraris de PP i PSOE. Els socialistes havien presentat una esmena a la proposta instant a trobar una solució consensuada perquè l'habitatge sigui destinat a usos cívics i socials. Vidal no ha acceptat l'esmena socialista argumentant que la seva postura és coherent amb la lluita del moviment per la reparació democràtica i la dignitat del Val de Darder.